L'avui denominada residència va néixer el 1927 amb el nom de Casa Cuna Hospicio i va omplir un buit que inca hi havia. Moltes mares inqueres no tenien ajuts per conciliar la vida laboral i professional. La Casa Cuna, molt aviat, es va omplir d'infants que no tenien edat ni possibilitat d'entrar a un col·legi en un moment en el que no hi havia guarderies. Després de 1982, es va crear la Fundació de la Residència Miquel Mir. Els estatuts diuen que l'Hospici d'Inca englobava la Casa del Socors i la Casa Cuna, que en aquests moments només prestava serveis a les persones majors. Les guarderies infantils i la Creu Roja ja havien assumit prestacions que abans es trobaven a l'institució benèfica de l'Hospici, erigit el 1927. Jo estic molt contenta d'haver pogut seguir el treball que han fet l'iniciació de les Germanes de la Caritat, i possiblement aquest premi que m'ordonen pot seguir per ser un estímul a la societat del dia d'avui. La Corporació Municipal, llavors, va decidir convertir l'Hospici en residència per a gent gran comptant amb la col·laboració ennegada de les Germanes de la Caritat. Avui en dia ja no hi són les Germanes, però la seva bona tasca hi ha quedat.